La vida està plena de moments compartits amb família i amics. Retalls d'experiències que vius a la teua terra, la que t'ha vist créixer. On t'esforces, on et relaxes, on ajudes, on estimes, on assaborixes, on gaudixes, on somies. No oblides mai que allò que realment importa en la vida sempre estarà a prop. Estem on tu estàs. Caixa Ontinyent. ¡Vale! ¡Vale! ¡Vale!
Se come, es aquella más bonita. ¡Todo tiempo que la ha perdido! ¡Se va a acabar acá!